Bueno, pues tot bé per una jugar a ensaiar, que hem practicat, practiquem sempre en els entrenaments, molt així bé, i bueno, jo sóc el que en plan començava tocant la rafeta i ja deixava de participar i he vist que el rechaç caia justet i me l'he encontrat i gol. Així molt bé la juga, la veritat. Sí, la veritat és que millorar-ho és complicat perquè només hem deixat 4 punts i estem molt contents i com hem vist en la nostra afició que es desplaça a tots els partits per a apoyar-nos i a seguir així. Pues a veure, per un costat estic content perquè al final hem sumat 3 punts, porteria 0, moltes coses de les que demanem, però per altres pues no, la veritat és que no estic satisfet. Jo he vist un partit fins al minut 60 i a partir de 60-65 he vist un altre partit, un equip com nosaltres que domina tant el joc associatiu contra un equip en inferioritat numèrica i que ens hem començat a llevar el baló damunt i a perdre balons en situacions molt compromeses que estava permitint al rival clavar-se molt en el partit, així n'ha sigut. És cert que ocasions clares no n'ha hagut, no n'han tingut, però nosaltres no deberíem haver tingut tant de patiment, la veritat. No, avui l'únic que hem fet ha sigut pues, un poquet llevar-se l'espineta de l'empat de la setmana passada a casa, perquè bueno, és un partit que ahir sí que demostra superioritat i mereixes més d'un punt, i bueno, el avui guanyar així, pues, clar, són 3 punts més, es plantem en 11, però seguim pensant igual, quan avant arribem als 40, pues millor. Bueno, pues Pau Sanchis està entrenant, però encara no està entrenant en el grup, per tant està fent un treball específic de recuperació. Esperem que prompte puga entrar en el grup i incorporar-se.